El Camp de Tarragona va ser el primer gran referent de Gaudí. La natura, els oficis i la gent van donar forma a la seva mirada. Sortint del nucli de població, tot eren masos i finques, hi havia tota mena d'arbres fruiters. S'inspira en tot el món, en tot l'imaginari de colors, formes, textures que configuren el paisatge del camp. A més, un exemple. Les 12 cistelles que hi ha a la Sagrada Família dalt a fora, la fruita que hi ha dintre és la fruita que hi ha al Mas de la Calderera, a Riudoms, més les castanyes que venen de les muntanyes de Prades. És la fruita que ell ha pogut menjar i tocar i collir de petit. Tot el que és obra de Déu, ell s'ho fa seu i diu, la meva mestra és la natura. D'on també aprèn és de la caldereria familiar. Allà entén el volum, la corba i la transformació dels materials. Una escola d'arquitectura sense saber-ho. L'ofici de calderer és un ofici que implica captar les 3 dimensions. Gaudí diu, jo, fill de calderers, estic acostumat a pensar els objectes tridimensionalment, el 3D. És exactament això. Per ell la caldereria és un lloc idíl·lic, una caldereria que ell a la tarda, probablement després d'anar a l'escola, doncs va i veu, ajuda, participa d'aquella intensitat, d'aquell volum, d'aquell cop, una transformació que ell empra amb la seva arquitectura, una arquitectura on la línia corba pren la màxima importància. Gaudí no només observa la natura i els oficis. L'arquitectura popular de Reus i Riudoms són per ell una font d'inspiració, com l'església prioral, on el van batejar. Aquestes escales helicoidals buides del mig les trasllada anys després a la construcció de les torres de la Sagrada Família. I sens dubte, l'obra de Gaudí està impregnada d'aquest pujar a dalt al campanar. Un campanar que per nosaltres és el campanar inspirador, perquè si ho va ser per ell. La seva infantesa és també devoció. El Santuari de Misericòrdia de Reus marca la seva espiritualitat i fins i tot la seva obra. Gaudí d'infant va a Misericòrdia molt sovint, com tota la gent de Reus. Misericòrdia és un referent espiritual, mental, visual. Tant que el mantell de la Mare de Déu inspiraria el perfil de la futura capella de l'Assumpta a la Sagrada Família. Quan li proposen, Gaudí accepta il·lusionat el projecte de restauració de la façana del santuari, però aquest no va acabar com esperava. Allò es va quedar amb una construcció desitjada però no realitzada. Aquesta és una de les coses que a Antoni Gaudí potser li hagués agradat de poder fer a la ciutat de Reus. Gaudí no va ser prolífic a la seva terra natal, però el Camp de Tarragona el va acompanyar durant tota la seva vida a través de la natura, la fe i les amistats.